rugby és un esport d'equip que primer de tot juga molta gent, a part de ser molt divertit, això està clar. És un esport molt inclusiu, pot jugar nens de qualsevol tipus, nens alts, nens baixets, nens ràpid, nens de qualsevol tipus. Té una posició per cada jugador sense cap problema i a nivell social és un gran esport. El jugar tanta gent alhora, els equips que juguen menys són de 10, fa que tinguis molts amics, que els equips siguin grans, això jo ho trobo molt interessant. El rugby és un treball en equip, que és divertit, al principi et costa molt, que la tens de passar enrere i tens d'atacar amb forces, pensant en tu mateix que pots i passant-la. Com si estàs sol per una banda, dius, jo puc fer-ho, i això no ho fas. S'aporta molt de companyerisme, perquè és un esport que no veus baralles, així com és un esport que jugues fort, no són baralles, és el companyerisme entre tots els equips a l'hora de jugar i crec que això està molt bé. Tots són amics, tots, dona igual de l'equip que siguis. Tu tens que avançar per anar a fer marca, però si algú et para fent un placatge, tens que deixar la pilota al teu costat perquè el teu company l'agafi i surti a fer marca. A mi m'agrada molt que tothom treballi en equip. Companyerisme, l'esforç, l'esperit de sacrifici, en general són valors molt importants per ells. La col·lectivitat, el joc que cap dels nanos es queda enrere, tots van junts, no hi ha guanyadors ni perdedors, vull dir, l'equip que guanya fa un passadís, es posa en línia i passa pel mig el que ha perdut, no? I així al final els que perden tampoc senten que no han jugat o que no han competit, sinó que també se senten importants.